Aquest és el punt exacte del carrer Oslo de Roses on està prevista la construcció d'una segona passera per a vianants a les Rieres Ginjolers, passera que ha de permetre als veïns de la urbanització del Mas Oliva creuar aquesta riera que divideix el poble amb tota seguretat i comoditat. El ple del passat mes de març va aprovar inicialment el projecte de construcció, que ara entra en la fase d'exposició pública a l'espera de l'informe de l'Agència Catalana de l'Aigua, que si és favorable quedarà aprovat definitivament sense necessitat de cap acord més. L'objecte de la seva construcció és el de facilitar i millorar els accessos per a vianants entre aquesta urbanització i el nucli urbà de la població, tot millorant-ne la seva connexió. És un projecte que va tenir bastanta puntuació en els projectes participatius, va quedar dels primers. Sabem que els pressupostos participatius va guanyar el Parc Multiaventura, però aquesta passera és una reivindicació també dels veïns del Mas Oliva, perquè així no hagin de poder anar del Mas Oliva a la vila d'alguna manera, tallant bastant de camí. La nova passarel·la per a vianants està previst que es construeixi al carrer Oslo a l'altura del carrer París, on també s'aprofitarà per urbanitzar tot l'espai del voltant. El projecte preveu també la supressió d'una franja d'aparcaments per adaptar-la com a zona d'estada, amb bancs papereres i noves lluminàries, pavimentada amb formigó acabat raspallat, com es pot veure en aquest fotomuntatge. Aquesta serà la segona passarel·la per a vianants que es construeixi a les Rieres Ginjolers i serà molt diferent visualment a la passera cromàtica que es va instal·lar el 2014 a l'alçada de la plaça Victòria Catalana. És una passera que intenta que s'integri bastant amb el paisatge, que es mimetitzi. És una passera que serà feta de ferro còrten. El paviment de la passera serà de fusta, una fusta tractada, diguéssim, i després també tot l'entramat de la barana és de baranes de rodons, diguéssim, de ferro còrten, col·locats d'una manera no recta, sinó una miqueta esbiaixada. Les obres de construcció de la nova passera encara no tenen data d'inici, ja que el projecte ha estat aprovat inicialment, però la voluntat de l'Ajuntament de Roses és que puguin començar a finals d'aquest 2021 si no hi ha cap entrebanc a la licitació i adjudicació del contracte, que compta amb un pressupost de quasi 103.000 euros.